benvinguts a una nova classe de funcional. Seguim treballant amb la dinàmica d'aquests dies. Aleshores, el material d'avui serà una estora i un bric de llet, només necessitarem un. Si algú té peses a casa i ho vol fer amb peses, també ho podrà fer. És un exercici per treballar amb braços. Per tant, si teniu les manovelles típiques, també ho podeu fer amb això. Començarem, seiem al terra. Començarem escalfant una miqueta, asseguts sobre isquions. Qui estan assegut li quedi l'esquena així corbada, que es posi uns coixins aquí sota. Però hem d'estar amb l'esquena recta, asseguts sobre isquions, que són els grups del culete, i esquena recta. No pot ser que ens quedi així caiguda. Llavors, comencem escalfant una miqueta, creixo cap al sostre, escàpules a les butxaques, seiem sobre els isquions, començarem amb les cervicals. Inspiro, giro, trec l'aire, torno al mig. Inspiro, giro, cadascú que faci moviment fins on pugui, trec l'aire al mig. Recordeu que no forcem cap exercici. Inspiro, sempre fins on el cos trec l'aire al mig, fins on el cos vol anar. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, mantinc el creixement cap al sostre, escàpules a les butxaques, trec l'aire, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, una vegada més a cada costat, inspiro, trec l'aire, inspiro, mantenint les espatlles estables, que no es vagin movent, trec l'aire. Següent, inspiro, inclinaré sense arrossegar l'espatlla amunt, es queda avall. Trec l'aire, inspiro, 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 trec l'aire, molt bé, inspiro, trec l'aire i l'última, inspiro, trec l'aire. Perfecte, passem a treballar espatlles i farem cercles, farem cap enrere i cap endavant. Començo, inspiro, mig cercle, trec l'aire a l'altre mig, i si no ho podeu coordinar massa bé, no passa res. Aquest no és tan important coordinar amb la respiració. Doncs comencem, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire. Vaig fent cercles per donar mobilitat una mica a la meva cintura escapular i preparar-la de cara a l'exercici. Canviem el sentit del cercle cap endavant. Vinga, molt bé. Descanso, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Passem a treballar el serrat anterior, braços estirats, inspiro, trec l'aire, pujo braços a 90, i ara el moviment, des d'aquí estic amb les escàpules a les butxaques, no vinc aquí dalt. Aquí el moviment serà inspiro i quan trec l'aire allargo braços endavant, inspiro, torno enrere, trec l'aire, endavant.
Llavors hem de notar com quan inspiro que vaig enrere les escàpules s'ajunten, quan trec l'aire que allargo endavant les escàpules es separen. Assegut sobre isquions, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, braços a 90 graus. Vinga, inspiro al lloc, trec l'aire, allargo endavant. Inspiro, junto escàpules enrere, trec l'aire endavant. Inspiro enrere, el cap creix amunt. Trec l'aire endavant, re de venir, caps endavant, Inspiro enrere. Trec l'aire endavant. Inspiro. Sol pèlvic i transvers recollit, trec l'aire llargo. Inspiro. Trec l'aire llargo endavant. Inspiro, junto escàpules enrere. Trec l'aire endavant. Inspiro enrere. Trec l'aire endavant. Vinga. 3. Inspiro enrere. Trec l'aire endavant. 2. Inspiro enrere. Trec l'aire endavant. I l'última, inspiro enrere. Trec l'aire endavant. Inspiro. Relaxo, molt bé, deixo anar una miqueta els braços. Següent exercici, col·loquem mans darrere del coll sense empènyer o endavant. La sensació de les mans és que m'ajuden a créixer. Colzes oberts, i l'exercici serà inspiro, giro, trec l'aire, torno al mig. Activant sòl pèlvic i transvers. Sí? Comencem, vinga, mans darrere del clatell, m'allarguen el cap al sostre, escàpules a les butxaques i colzes en fora. Inspiro, giro a la dreta, trec l'aire, torno al mig. Inspiro, giro, trec l'aire, torno al mig. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, així anem treballant els oblics, trec l'aire. Inspiro, creixo amunt, no empenyo cap endavant. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro, molt bé. Trec l'aire. No caic enrere amb l'esquena. Inspiro, sempre asseguda sobre isquions. Trec l'aire. Inspiro. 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 Trec l'aire. Dues més, inspiro, trec l'aire, inspiro, queda una més a cada costat, trec l'aire, vinga, l'última, inspiro, trec l'aire, molt bé, i l'última a l'esquerra, inspiro, trec l'aire, inspiro, descanso. Molt bé, ara ens col·locarem amb les cames flexionades, la posició d'inici serà aquí, assegut sobre isquions i creixo cap al sostre, no podem estar aquí, és esquena ben recta. Les mans les tindrem a nivell dels genolls però sense agafar-nos, com que fan només fricció, no m'aguanten. El treball ara serà abdominal i d'aquí serà inspiro, estic aquí ben alta, pit en fora, i quan trec l'aire vaig enrere. És com que faig un rodament sobre el meu sacre. Quan inspiro, torno aquí a la posició d'inici, trec l'aire, rodo enrere, sol pèlvic transvers recollit, les panxes no poden anar fora. Vinga, comencem, creixo amunt, escàpules a les butxaques, inspiro, que la inspiració m'ajudi a créixer, trec l'aire enrere,
inspiro amunt. Sòl pèlvic transvers recollit. Inspiro. 3, vinga, inspiro. Trec l'aire. 4, molt bé, inspiro. Trec l'aire. 5, inspiro. Espatlles lluny de les orelles, trec l'aire. 6, inspiro. Trec l'aire. Aquí sensació de que aguanto una poma o una pilota de tenis. Inspiro. Trec l'aire, vale? Ho aguanto amb el coll, no pot ser que ens quedem amb el coll aquí apretat. Inspiro, sempre a posició neutra. Trec l'aire. 2 més. Inspiro. Trec l'aire. I l'última, inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Molt bé. I l'últim exercici de l'escalfament, anem a treballar a musculatura de l'esquena. Ens col·locarem panxa avall. Vale? Cames juntes. El pubis quedarà enganxat a la colxoneta i no es separarà. Vale? Les mans les posarem sobre el sacre i les espatlles a les butxaques. Vale? Res d'estar aquí penjats. El cap, el front, el tindrem a la colxoneta i la sensació per treballar tota la nostra musculatura de l'esquena és com si fóssim un coet que vol sortir disparat. Per tant, des del cap creixeré endavant per aixecar-me. Vale? És molt diferent aixecar-me creixent endavant que aixecar-me tirant enrere. La sensació a nivell d'esquena és molt diferent. Quan jo m'allargo endavant, activo tota la meva musculatura profunda i no em faig mal sobre les vèrtebres. Quan jo m'aixeco directament enrere, estic fent un pinçament a la vèrtebra. Llavors, pot ser que a vegades noteu molèsties. Si noteu molèsties és que l'esteu pinçant. Per tant, que no esteu mantenint el pubis al terra ni creixent endavant. Vale? A partir d'aquí comencem. Front al terra, mans al sacre, escàpules a les butxaques, inspiro, pubis al terra, inspiro, trec l'aire, creixo endavant, transvers i sòl pèlvic recollit, inspiro, baixo, trec l'aire amunt, 2, inspiro, trec l'aire, 3, inspiro, trec l'aire, 4, inspiro, trec l'aire, 5, espatlles lluny de les orelles, inspiro, trec l'aire, 6, inspiro, panxes recollides, trec l'aire, 7, inspiro, trec l'aire, 8, inspiro, trec l'aire, 9, inspiro, trec l'aire, 10. Molt bé, doncs ens preparem ja per treballar, com hem fet últimament, per treballar en blocs. Vale? Hi ha 3 blocs, com fem sempre. 3 blocs, 3 sèries de cada bloc. La primera sèrie una miqueta més lenta perquè aprenguem a fer l'exercici i treballem sobre el control motor. La segona i tercera sèrie una miqueta més ràpides per treballar a nivell cardiovascular. Vale? Llavors, els 3 exercicis del primer bloc. Primer començarem amb una planxa lateral. Vale? Ens col·locarem sobre braç, planxa lateral, la cama de baix estarà doblegada. Vale? Sensació de que aquí tinc una corda que m'estira cap al sostre. I la cama de dalt farem treball d'obrir-tancar. Espatlla lluny de l'orella, vale? Que no estiguem aquí, que estiguem fent pressió avall. Vale? I el primer exercici serà aquest. Segon exercici. Des de la sentadilla, vale? Farem una sentadilla al mig i ens desplaçarem cap als costats. Vale? És a dir, farem la cama va enrere,
aquí sentadilla, torno al mig, costat, torno al mig, costat. Vale? Sempre genoll alineat amb el segon dit del peu en totes les posicions. Vale? I tercer exercici d'aquest bloc, a 4 grapes, espatlles, o sigui, mans sota les espatlles, vale? Serà cama enrere i des d'aquí, pum, pum, farem rebots. Vale? Llavors, pelvis estable, que no es girin ni caiguin les pelvis. Vale? Serà aquí, treball de gluti, corba lumbar neutra i activació a la zona interescapular. Vale? L'esquena no pot estar així caiguda. Vale? Taula de planxar. Sí? Doncs vinga, a partir d'aquí comencem. Primer exercici, ens col·loquem sobre el costat esquerre, vale? O sigui, cama esquerra al terra, braç esquerre al terra, creixo des del cap, pelvis amunt, estiro la cama dreta, inspiro i al treure l'aire pujo, allargant la cama, inspiro, trec l'aire, 2, inspiro, trec l'aire, 3, sol pèlvic i transvers recollit, 4, 5, 6, molt bé, que en notem aquí, 7, 8, 9, 10. L'altre costat. Vinga, em poso costat dret, genoll dret al terra, cama esquerra estirada, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, 4, 5, sensació com estira un fil d'aquí cap amunt, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, ens aixequem. Tirem enrere, vale? Vinga, primer sentadilla aquí i cap als costats. Vinga, inspiro baixant, trec l'aire amunt, inspiro, ara la faig lenta, inspiro, les següents seran més ràpides, inspiro, molt bé. Inspiro. Vinga, accelerem una mica, inspiro al baixar, última, inspiro, molt bé. Passem a l'últim exercici d'aquest bloc, a 4 grapes, comencem amb la cama dreta, inspiro, trec l'aire, estiro, i aquí rebots, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, baixo, llavors, sempre lumbar estable, que no vagi amb els rebots, que no anem fent això amb l'esquena. Cama esquerra, inspiro, trec l'aire, estiro, i rebots, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. Molt bé. Doncs comencem segona i tercera sèrie, ja més ràpides, vale? La primera ja ens ha servit per aprendre una mica l'exercici i ara l'introduïm més velocitat. Començo planxa lateral amb la cama esquerra. Vinga, pelvis amunt
inspiro, cama dreta, trec l'aire, estiro, i d'aquí començo, inspiro, trec l'aire amunt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, molt bé, 7, 8, 9, 10, canvio de costat, cama dreta al terra, braç dret recolzat, inspiro, trec l'aire, estiro, inspiro, trec l'aire amunt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vinga, drets, preparats. Vinga, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, 4, vinga, molt bé, sol pèlvic transvers recollit, 5, alineació de genolls, creixo des del cap, 6, 7, culs enrere, vale? Els genolls no poden passar la línia dels peus, 8, vinga, molt bé, 9, i 10, vinga, cap al terra, vinga, preparats, començo amb la cama dreta, inspiro, trec l'aire, estiro i rebots, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, inspiro, esquerra, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, molt bé. Tercera sèrie, vinga, ens col·loquem planxa esquerra, col·loco el braç, col·loco cames, amunt, inspiro, trec l'aire, estiro la dreta i començo, inspiro, trec l'aire, 2, 3, creixo des del cap, lluny de l'orella, 5, 6, 7, sol pèlvic transvers recollit, 8, 9, 10, l'altre costat. Vinga, sec sobre el costat dret, mà al terra, apreto el terra, inspiro, trec l'aire amunt, cama dreta, inspiro, cama esquerra, inspiro, trec l'aire, estiro, i comencem, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, vinga, molt bé, 4, el fil que ens aguanta aquí dalt, 6, 7, 8, 9, 10, molt bé, ens aixequem, vinga, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 1, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 2, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 3, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 4, inspiro, trec l'aire, molt bé, inspiro, 5, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, sobre el pèlvic transvers recollit, 6, inspiro, trec l'aire, 7, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 8, vinga, aquí queden dues, trec l'aire, 9, vinga, trec l'aire, 10, molt bé, passem al terra, vinga, inspiro, trec l'aire, estiro la cama i 1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Inspiro l'altra cama, control d'esquena. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. Molt bé, primer bloc acabat. Anem pel segon bloc. Vale, començarem. El primer exercici del segon bloc, vale? Partirem a 4 grapes. Les mans les acabarem d'adaptar quan fem la primera postura, Però des d'aquí serà inspiro, trec l'aire, me'n vaig a la piràmide, i d'aquí serà inspiro, trec l'aire, planxa. Inspiro, trec l'aire, piràmide, inspiro, trec l'aire, planxa. Vale? Aquest és el primer exercici. Segon exercici. Agafo el bric de llet. Vale? Tindré una cama al davant i una cama enrere. Si començo amb l'esquerra al davant, el bric va a la mà dreta. Vale? Serà inspiro, trec l'aire, amunt. Inspiro, trec l'aire. Vale? O sigui, quan trec l'aire baixo i pujo. I l'esquerra igual. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Vale? I tercer exercici serà partim de la planxa lateral, però ara cames estirades. Un peu davant de l'altre. Vale? Inspiro, trec l'aire, faig una piràmide i fico el braç endins. Inspiro. Vale? Doncs vinga, comencem. Primera sèrie una mica més lenta, segona i tercera una mica més ràpides. Vale? Vinga. Ens posem a 4 grapes, peus separats alçar els malucs, mans una mica més avançades. Llavors, quan anem a la piràmide, sobretot, el cul, o sigui, els isquions, els ossos del culete, volen anar al sostre. No ens podem quedar amb la pelvis endins. Vale? La pelvis ha d'anar en fora. Si per això he de doblegar els genolls o tenir els talons a l'aire, no passa res. Vale? Vinga, començo. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. 2. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. Molt bé, 4. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. 5. Inspiro, trec l'aire, piràmide. 6. Inspiro, trec l'aire, planxa. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. 7. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. 8. Inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. Última, inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, trec l'aire, planxa. Inspiro, baixo genoll i ens aixequem pel bric de llet. Vinga, cama esquerra al davant, bric a la cama dreta. Des d'aquí inspiro, o sigui el bric a la pelvis esquerra, Inspiro, trec l'aire. 1. Inspiro. 2. Inspiro. 3. Inspiro. 4. Genoll alineat amb el segon dit del peu, Inspiro. 5. Que no caiguin els genolls endins. Inspiro. 6. Inspiro. 7. Sol pèlvic transvers recollit.
8, 9 i 10. Canviem. Cama dreta al davant, cama esquerra enrere. Vinga, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, molt bé. 4, 5, sol pèlvic i transvers recollit. 6, molt bé. 7, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10, molt bé. Tercer exercici de la sèrie, el rínxol. Comencem planxa esquerra. Bé, mà esquerra, peu dret al davant, peu dret peu esquerre enrere. Des d'aquí podem fer inspiro, trec l'aire, estiro cames i estiro braç. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sol pèlvic i transvers recollit. 7, 8, 9, 10. Canvio de costat. Costat dret. Vinga. Cama esquerra al davant, vale? Cama dreta anirà enrere. Inspiro, trec l'aire, pujo i començo. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, descansem, 4-5 segons i comencem segona sèrie una mica més ràpida. Llavors, en el primer exercici on els canvis els fèiem en el moment de treure l'aire, ara canviarà, per fer-ho més ràpid, canviarà. Llavors, l'exercici ara serà inspiro i a treure l'aire piràmide, inspiro planxa, trec l'aire piràmide, inspiro planxa, trec l'aire piràmide. O sigui, no farem una respiració completa a cada punt. Doncs vinga, comencem. A 4 grapes, puntetes dels peus en flexió. Preparats, inspiro, trec l'aire piràmide, inspiro planxa, trec l'aire piràmide. 2, inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, trec l'aire. 4, inspiro, trec l'aire. 5, inspiro, trec l'aire. 6, inspiro, trec l'aire. 7, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10. Molt bé, drets. Cama esquerra al davant, cama dreta enrere. Inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, molt bé. 4, alineació de genolls. 5, 6, baixo amb l'esquena recta. 7, 8, 9, 10. Canvio, cama dreta al davant, cama esquerra enrere. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3. Cadascú que baixi el que pugui. 4. Controlant tots els components. 5. Molt bé. 6,
7, 8, 9, 10. Molt bé, vinga, rínxol. Mans al terra. Ens col·loquem sobre el costat esquerre. Vinga, preparats. Cama dreta al davant, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, inspiro. 3, 4, 5, sol pèlvic transvers, recollit. 6, 7, 8, 9, 10. L'altre costat. Cama esquerra al davant, cama dreta enrere. Inspiro, trec l'aire amunt. Començo, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Tornem. Hem acabat la sèrie. Tercera sèrie. Descansem una miqueta i tornarem. Piràmide planxa, els lanys i el rínxol. Vinga, ens preparem per la piràmide, que ja és l'última sèrie. Mans al davant, puntetes dels peus. Vinga, inspiro, trec l'aire, piràmide. Inspiro, planxa, trec l'aire, piràmide. 2, inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, trec l'aire. 4, sol pèlvic transvers recollit. Inspiro, trec l'aire. 5, inspiro, trec l'aire. 6, inspiro, trec l'aire. 7, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10. Molt bé. Posem drets, anem amb el bric de llet. Vinga, cama esquerra al davant, cama dreta enrere. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, trec l'aire. 4, 5, inspiro, trec l'aire. 6, 7, 8, 9, molt bé. 10, l'altra cama. Cama dreta al davant, cama esquerra enrere. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, molt bé. 4, vinga, 5, que ja s'acaba. 6, 7, 8, molt bé. 9 i 10. Vinga, i l'última de rínxol. Ens col·loquem sobre el costat esquerre. Vinga, mà esquerra al terra, cama dreta endavant, inspiro, trec l'aire, estiro, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, molt bé. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem de costat. Costat dret, cama esquerra endavant, inspiro, trec l'aire, estiro, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
8, 9, 10. Molt bé. I hem acabat aquest segon bloc. Passem ja a l'últim bloc, que és la part més d'abdominals, vale? Són 3 exercicis més senzillets que el que hem fet fins ara. Vale? Llavors, primer exercici ens tombarem panxa amunt. Vale? El primer exercici serà el 100. Estic cames flexionades a l'alçada dels malucs. Corba lumbar neutra, creixo des del cap i aquest exercici serà braços estirats i farem 5 pulsacions agafant aire, 5 pulsacions traient aire. Vale? Llavors, el desequilibri que ens fa els braços ens ha de fer treballar l'abdomen perquè no ens moguem d'aquí. Vale? L'exercici és així. Vale? Llavors, qui controli bé el tema abdominal el pot fer incorporant-se una mica, o sigui, qui fer. Vale? Però sempre hem de mantenir aquí la distància com si hi hagués una poma o una pilota de tenis. Si no, més val estar tombats, que això ja ens farà treballar a nivell abdominal. Vale? Aquest primer exercici. Segon exercici. Mans sota el cap, però per donar-li informació de que hem de créixer, no hem de tirar endavant, sinó hem de créixer cap allà. Vale? Cames flexionades aquí, mantenint la corba lumbar neutra i l'exercici s'ha de fer oblics. Inspiro, quan trec l'aire, giro i la cama s'estira. Inspiro, baixo, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Vale? Llavors tot el rato corba lumbar neutra i abdomen que no vagin fora. I tercer exercici d'aquesta postura, corba lumbar neutra, serà inspiro, deixo caure, trec l'aire, torno al mig. Inspiro, trec l'aire. Vale? També mantenint la corba lumbar neutra. Sí? Doncs vinga, comencem amb el 100, cames flexionades a l'alçada dels malucs, creixo des del cap, corba lumbar neutra, escàpules a les butxaques, els braços s'allarguen. Vinga, inspiro, 1, 2, 3, 4, 5, trec l'aire, 1, 3, 4, 5, inspiro, trec l'aire, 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 l'últim, inspiro, trec l'aire, descanso. Següent, mans al clatell, cames a 90. Vinga, començaré anant a buscar el costat dret, vale? Costelles dretes van a buscar la meva pelvis esquerra. Creixo des del cap, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire, 8, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 9, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 10. Molt bé. Tornem amb el 100. Corba lumbar neutra, creixo des del cap, allargo braços i preparats. Vinga, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, 2, inspiro, trec l'aire, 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 descanso. Següent, cames a 90, corba lumbar neutra, mans sota del cap i comencem
pujant al costat dret. Vinga, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé. 6, mantenim la neutra de la lumbar. 7, creixo des del cap. 8, 9, sol pèlvic transvers recollit. I 10. Molt bé, i l'últim de la sèrie, cames a 90 i cap als costats. Bé, corba lumbar neutra, braços s'allarguen, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 1, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 2, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, panxes recollides, trec l'aire. Trec l'aire. 4, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 5, trec l'aire. Trec l'aire. 6, trec l'aire. Trec l'aire. 7, inspiro, trec l'aire. Vinga. 8, inspiro, molt bé, trec l'aire. Trec l'aire. 9, trec l'aire. Trec l'aire. 10. Vale. Descansem un parell de segons i em torno a preparar. Última sèrie. Vinga, cames flexionades, creixo des del cap i al cent. Inspiro, trec l'aire. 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 I l'última, inspiro, trec l'aire. Molt bé. Mans darrere del cap, cames amunt, inspiro, trec l'aire. Inspiro, inspiro, inspiro. 2, 3, trec l'aire. 4, 5, sol pèlvic transvers recollit. 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, i l'últim. Vinga, va. Cames a 90, corba lumbar neutra, allargo braços. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
i 10. Molt bé. Vinga, passem a la part final, els estiraments. Ja hem acabat de tots els blocs. Tornada de la calma ara, vale? Poquet a poquet. Vinga, comencem amb el primer. Asseguts sobre isquions, qui necessiti el coixí, que es posi el coixí sota el culete, vale? Per tenir l'esquena més recta. Cames obertes, vale? I comencem. Inspiro i al treure l'aire, com si la nostra mà fos un ganivet, que vol anar a tallar la cama, vale? Per anar estirant. Ara llavors des d'aquí inspiro, trec l'aire, inspiro, torno al mig, trec l'aire, inspiro, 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 última, trec l'aire. Molt bé, ens col·loquem a 4 grapes, vale? I ara deixarem caure el nostre braç per dins de l'altre, vale? Braç esquerre per dins del dret, vale? I ens quedarem amb el braç estirat, vale? Per estirar al lateral de l'esquena. I aguantem aquí la posició. Culete amunt i braç creuat per dins. I aguantem, intento anar amb el braç el més lluny possible. Inspiro i al treure l'aire pujo i l'altre braç. Inspiro, trec l'aire, creuo braç dret sota de l'esquerra, el porto el més lluny possible i aguanto. Inspiro, trec l'aire, pujo, molt bé. Aquí 4 grapes, mourem una miqueta l'esquena, des de la posició neutra d'esquena recta, vale? Inspiro, faré una flexió de tota l'esquena, trec l'aire, m'aniré a la posició neutra, inspiro, faré una extensió de l'esquena, trec l'aire, aniré a la neutra. Inspiro, flexiono, trec l'aire neutre, inspiro, extensió, trec l'aire neutre, inspiro, flexiono, trec l'aire neutre, inspiro, extensió, trec l'aire neutre. Molt bé, seiem ara. Vale, ara creuo una cama per sobre de l'altra o si no el deixo aquí al terra. Vale? És cames creuades, podeu posar per sobre i tirar aquí endavant i si aquí és massa, al terra i tirar endavant. Vale? Llavors comencem la cama dreta, la creuo o al terra o la pujo sobre la cama esquerra. Creixo des del cap i porto el cos cap endavant. Que noti que m'estira el cul dret. I aguantem aquí. Vale? Però tot el rato m'allargo, l'esquena s'allarga, perquè si relaxo l'esquena, l'estirament em relaxa. Molt bé, canvio la cama esquerra per sobre, inspiro, trec l'aire i baixo i aguanto.
esquena recta i creixo, allargo. Intento que els glutis estiguin en contacte amb el terra. Molt bé, i descanso. Fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem un altre dia. Adeu!